Bona nit. Avui s'ha presentat la nova temporada de música a l'Auditori de la ciutat. Enguany, Terrassa acollirà un total de 22 concerts, una oferta que engloba cant coral, solistes, gospel o diferents espectacles familiars. Com sempre a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. El programa Horts Urbans atrau la presentació de 9 projectes. Dels 9 horts que s'han sol·licitat ja en funcionen 2, un a la Maurina i l'altre al carrer Montserrat. En els propers mesos s'obrirà un nou espai a Can Tossell. Nova concentració en defensa de la sanitat pública a Terrassa. Una vintena de persones, entre usuaris i personal sanitari, s'han manifestat aquest dilluns davant les portes de l'Hospital Mutu de Terrassa. L'Orquestra Simfònica del Vallès i l'Orfeó Català interpretaran junts la missa en do de Beethoven en un doble concert, divendres a la Faràndula de Sabadell i dissabte al Palau de la Música Catalana de Barcelona. I als esports parlarem de Pol Amat, qui ha estat un dels jugadors d'hoquei més importants. En rebrà dissabte un sentit homenatge del Club Egara i ha previst un partit entre un equip format per companys i amics de la primera etapa esportiva al Terrassenc i un combinat de la selecció espanyola de la mateixa època. L'actualitat esportiva també ens portarà a continuar repassant la jornada del passat cap de setmana. En bàsquet, cap dels equips de la nostra ciutat van aconseguir la victòria. Un total de 22 concerts en 3 mesos. Aquesta és l'àmplia oferta que aquesta temporada presenta l'Auditori Municipal de Terrassa. Una programació pensada per arribar a tothom i que aixecarà el taló aquest proper dissabte. Són la soprano Olga Miracle i el pianista Jordi Tomàs, els intèrprets del primer concert de la temporada municipal de música d'octubre-desembre a l'Auditori. Serà dissabte, però aquest dimarts han fet un tast en la presentació de la programació. En aquests 3 mesos, el recinte acollirà 22 concerts repartits en diversos cicles que van des del cant coral, gospel, solistes i grups de cambra, música vocal i instrumental, fins a espectacles familiars, divulgatius i especialitzats. Tant des de l'Ajuntament com des de les principals entitats i formacions que integren la programació, s'ha destacat la importància de tirar endavant aquesta iniciativa en els difícils moments actuals. Malaurat els temps en què estem, que són els que són, doncs penso que és com un motiu d'alegria que tant des d'entitats com des de la Regidoria de Cultura doncs continuem fent música i continuem fent cultura, que això en definitiva és una de les grans riqueses que crisis a part, mai poden desaparèixer. La programació municipal de música es veurà complementada per un conjunt de concerts que se celebraran a la Jascava, entre els que destaquen els terrassencs Estúpida Èrica, Tomeu Penya i El Petit de Caleril, entre d'altres. L'Ajuntament farà la presentació d'aquest cicle en els propers dies. Més coses. Fa uns mesos, l'Ajuntament de Terrassa va aprovar el programa d'horts urbans. El projecte vol aprofitar solars buits en benefici de les famílies que ho necessitin. De moment, ja en funcionen 2 i el tercer es posarà en marxa properament a Can Tossell. Can Tossell tindrà, abans no acabi l'any, un hort urbà. L'Ajuntament cedirà en unes setmanes a l'Associació de Veïns aquest solar de 1.000 metres quadrats, situat entre els carrers Gregal i Tramuntana i l'Avinguda de Portugal, al costat de la comissaria dels Mossos. De l'hort urbà en podran fer ús 20 famílies sense feina o amb dificultats econòmiques. Com que ja es preveu que la demanda superi amb escreix aquesta xifra, les famílies beneficiàries es podrien anar renovant periòdicament. La idea es que sea un huerto comunitario, no es parcelado, sino todo el que venga a trabajar, se hará unas comisiones, se harán unos horarios y todo el que venga a trabajar tendrá derecho a llevarse una parte de la cosecha. La idea es que si lo que sobre, la idea es que sobre para repartir entre las familias más necesitadas que no hayan podido venir a trabajar al huerto y al rebost. L'Ajuntament es farà càrrec d'un arranjament mínim per un import de 7.000 euros i que inclou la descompactació i anivellament del terreny, la instal·lació d'una tanca perimetral i l'escomesa d'aigua. El programa Horts Urbans es va aprovar al ple del mes de febrer amb l'objectiu de treure profit d'aquells espais sense edificar i que amb un altre ús poden beneficiar moltes famílies. Hi ha un munt d'espais a la ciutat que estan buits i que previsiblement estaran bastants anys buits sense edificar o fer equipaments.
Davant d'això i de que cada vegada doncs, hi ha més necessitat social als diferents barris i que també hi ha més inquietud per tirar endavant projectes comunitaris, doncs, vam pensar que era una bona idea donar un ús a aquests espais que no en tenen cap i que estan buits. De moment s'han sol·licitat 9 horts urbans, dels quals ja en funcionen 2. Un a la Maurina, gestionat per Sembrant Ciutat, i l'altre al carrer Montserrat, que gestiona Plantem-nos. El de Can Tosell serà el primer que gestiona directament una associació de veïns. Els altres els han demanat entitats veïnals d'altres barris i AMPA d'escoles. I nova concentració de l'Assemblea en defensa de la sanitat pública. Usuaris i personal sanitari s'han manifestat aquest dilluns a les portes de l'Hospital Mútua de Terrassa. Una nova protesta contra les retallades que pateix el sector. L'Assemblea en defensa de la sanitat pública s'ha concentrat un dilluns més davant de Mútua de Terrassa per protestar per les retallades que afecten el sector. Ho han fet una vintena de persones, tant usuaris com personal sanitari. L'objectiu de l'associació és esdevenir un grup de pressió davant el retrocés, diuen, que està patint la sanitat pública. Denuncien visites mèdiques que es retarden o no arriben, esperes maratonianes a urgències i propostes perquè les operacions siguin privades. Tinc una artrosis degenerativa que cada vegada va pitjor, no? El ser degeneratiu ja és això. I llavors, des del mes de juny, del 7 de juny que se'n va visitar, se'n va passar a l'especialista per primera visita, se'n va dir que se'n passaria una altra a la visita ja amb analítiques, amb tot, i encara estic esperant que m'ho facin. Estic amb brots, que cada dos mesos així tinc un brot, estic amb parxes, i estic cada dia amb el parxe quan no se sap realment el meu tractament quin ha de ser, perquè no tinc la visita de totes les gestions que m'han de fer. L'Assemblea en defensa de la sanitat pública és activa des de principis d'any. Ara estan en converses amb l'Ajuntament per aconseguir un local. Volen recolzar, orientar i acompanyar aquelles persones, sobretot la gent gran, per fer reclamacions davant d'esperes que superin els 6 mesos. Es concentren cada dilluns a 5:45 de la tarda. I també hem de destacar que des d'avui el rebut de la llum és un 3,1% més car. Aquesta és la quarta pujada que s'aplica aquest any. Un increment de preus que en els últims mesos també han patit altres serveis com ara el gas o la benzina. L'encariment de l'electricitat suposa que en el darrer any la factura mitjana ha passat dels 757 euros anuals als 794 euros. Sumats llum, aigua, gas, benzina, escola i transport públic, un català pot arribar a pagar 230 euros més del que li costaven aquests serveis el 2012. De fet, segons els experts, el poder adquisitiu dels ciutadans no ha parat de baixar des de l'inici de la crisi. És a dir, des de l'inici de la crisi hi ha una disminució aproximadament un 12% en el consum de cada llar, que si li afegim a més l'encariment que ha tingut l'augment dels preus, l'encariment que ha tingut la vida, doncs vindria a ser una caiguda de la capacitat adquisitiva de més d'un 20% per llar, i aquesta capacitat de consum doncs arriba a ser més gran, fins i tot d'un 33%, quan parlem de les compres de mobiliari, quan parlem dels menjars fora de casa, quan parlem de la despesa en transport. Un procés que, a més, s'ha accelerat en el darrer any. Un 20% de les famílies es troben actualment en la llinda de la pobresa. Des de l'inici de la crisi, la meitat dels nous aturats europeus és espanyol i també el 40% dels nous pobres. Canviem ara de tema i els expliquem que el Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya a Terrassa ha inaugurat nova exposició. Es tracta de Potassa a Súria, 100 anys. Amb aquesta mostra, el museu estrena un nou espai que es dedicarà a les empreses centenàries de Catalunya. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica estrena exposició en un nou espai que a partir d'ara es dedicarà a les empreses centenàries catalanes. Potassa a Súria, 100 anys, està dedicada al jaciment de potassa més important de Catalunya i a la seva incidència en l'evolució de la societat. La irrupció d'una activitat minera i industrial de gran magnitud va suposar un canvi radical en l'evolució de Súria. Són milers els treballadors i milers les famílies que han progressat gràcies a aquesta activitat industrial en el decurs de tot aquest segle. D'una manera directa, treballant per a l'empresa dins o fora de la mina, o indirecta. I això té un cert paral·lelisme amb Terrassa. En el fons, Súria és el que ha fet que sigui la indústria vinculada a la potassa, com Terrassa és i ha estat el que la indústria tèxtil, al final del segle XIX, començament del XX i durant el segle XX, va significar per Terrassa la indústria tèxtil. Ha marcat d'alguna manera la seva fisonomia econòmica, social, fins i tot universitària.
Des d'aquest dilluns a la tarda, la mostra es pot veure al vestíbul del museu, on fins ara hi havia la botiga. La nova ubicació és el primer d'una sèrie de renovacions i canvis que hi haurà a la façana, la recepció i el pati històric de l'edifici modernista de la Rambla, que s'obrirà al públic. Amb la mostra, l'Ajuntament de Súria, l'empresa Iberpotash i el Museu de la Ciència volen donar a conèixer com funciona una explotació minera, els materials que s'extreuen i l'ús que se'ls dona. I tot emmarcat en l'evolució humana, urbanística i social de la ciutat i la seva comarca. Fet amb materials com el ferro o la fusta, l'exposició recull documents i testimonis de persones vinculades al món miner. La mostra també obre una mirada al futur amb nous projectes i oportunitats, malgrat els 100 anys d'activitat extractiva. I parlem ara de les eleccions a rector a la Universitat Politècnica de Catalunya. De moment, 4 són els candidats provisionals. Es tracta dels catedràtics Antoni Elias, Enric Fossas, Gabriel Junyent i Juan Jesús Pérez. Finalment, les eleccions a rector es celebraran el proper 29 d'octubre en lloc del 24. El motiu és la vaga general en l'ensenyament públic convocada per aquest últim dia. El període de presentació de candidatures s'ha fet entre el 25 de setembre i l'1 d'octubre. La campanya electoral arrencarà el proper dia 10 i s'allargarà fins al 27. Finalment, el nou rector de la Universitat Politècnica de Catalunya, que substituirà en el càrrec Antoni Giró, es coneixerà el proper 4 de novembre. I com cada dia, temps ara per obrir el bloc destinat a la informació esportiva, un conjunt de notícies que, com és habitual, ens apropa el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui un bloc esportiu on hem de parlar de males notícies pel que fa al bàsquet. Sí, sí, no tots els equips, però la gran majoria. La veritat és que tots els que repassem habitualment. Però obrim amb bones notícies, sí, perquè tornarem a veure Pol Amat vestit de curt. Ja va penjar l'estic, això que es diu en el món del hockey. Sí, rebrà un merescut homenatge, no? Sí, de fet ja ho van anunciar en el seu moment quan el mateix Pol Amat va dir que deixava el lead de l'hoquei. I estàvem esperant quan es faria aquest homenatge. Finalment, doncs, el Club Agara ho farà aquest proper dissabte. Ho expliquem tot seguit perquè, com deia l'Òscar, doncs veurem el Pol Amat vestit de curt de nou després de deixar l'estic o l'hoquei de més alt nivell. Qui ha estat fins a la temporada passada jugador de l'Agara rebrà l'homenatge del club que l'ha vist néixer i créixer com a esportista. A partir de la 1 de la tarda d'aquest dissabte es disputarà un partit entre un equip format per companys i amics de la primera etapa esportiva de l'agarenc contra un combinat de la selecció espanyola de la mateixa època. Durant l'homenatge hi ha previst la presència d'algunes de les principals autoritats de l'àmbit esportiu, així com reconeguts jugadors. Sens dubte, s'espera un esdeveniment amb un alt component emotiu per a un Pol Amat que va ser escollit el 2008 millor jugador d'hoquei del món. En el seu palmarès hi figura la participació en 5 Jocs Olímpics, on va aconseguir 2 medalles de plata. A les seves vitrines compta també amb 6 lligues i 4 Copes del Rei en l'etapa més exitosa del Club Agara. Toca continuar repassant la jornada esportiva del passat cap de setmana i ho fem amb no molt bones notícies pel bàsquet agarenc. A la Copa Catalunya Masculina, derrotes de Sant Pere, Esfèric i Club Natació Terrassa, aquest últim davant el Sant Andreu de Natzaret. La primera victòria a casa resisteix al Club Natació Terrassa. Després de guanyar la setmana passada a Girona, els de Vicente Gómez sumen 2 derrotes en 2 partits al pavelló del Centre d'Esports Bonaire. L'última aquest diumenge en perdre davant el Sant Andreu de Natzaret per 81-86 en un partit polèmic i que es va acabar decidint a la pròrroga. El Natació va mostrar un joc irregular en diferents fases de l'enfrontament. Els primers 10 minuts van estar marcats per un excel·lent percentatge en el tir de camp de tots dos equips, però especialment dels agarencs. Van destacar les aportacions de Jaume Sant Andreu, autor de 27 punts des de la línia exterior, i de Xavi Góngora sota els taulells. El 30-20 del primer quart, però, no va tenir continuïtat.
El Natació es va trobar amb un rival que va incrementar la seva pressió en defensa fins al punt que els badalonins van capgirar el marcador al descans, arribant-se amb 40-43. A la represa, els terrassencs van dur la iniciativa però no van saber sentenciar. El Sant Andreu, des de la línia de tir lliure, va forçar la pròrroga a 3 segons per al final en una decisió polèmica dels àrbitres. I en el temps afegit, els visitants van acabar adjudicant-se el triomf. El Natació és 11è al grup primer de la Copa Catalunya. En el grup segon tampoc van anar bé les coses els altres dos representants agarencs. El Sant Pere Salmania va caure davant el River Andorra B per 65-62, mentre que l'Esfèric va sortir derrotat de la pista del CC per 70-55. I les coses no van millorar a la categoria femenina. 3 partits, 3 derrotes. La JET va caure amb el Club Bàsquet Cornellà a la Copa Catalunya, mentre que la primera catalana, el Sènior B de la JET i el Natació, van perdre davant el Tarragona i el Prat, respectivament. La Joventut Esportiva Terrassa continua sense guanyar a casa. En el segon partit a Can Jofresa, el conjunt de Pere Sancerni va caure per 59-73 amb el Club Bàsquet Cornellà. Amb un bagatge d'una victòria i 2 derrotes, les agarenques ocupen la penúltima posició al grup segon de la Copa Catalunya Femenina. Tot i començar bé el partit amb les idees molt clares en atac, la JET es va trobar amb un rival molt combatiu i que va treure profit de les individualitats de les seves millors jugadores. L'equilibri dels 2 primers quarts, arribant-se amb un tempteig de 29-28, al descans es va trencar la represa. L'equip de Sancerni es va estavellar amb la defensa visitant i el Club Bàsquet Cornellà, molt més regular en les seves accions ofensives, va acabar emportant-se el triomf. Tampoc va ser una bona jornada per als 2 equips terrassencs que militen a la primera catalana. La JET B continua sense conèixer la victòria i suma 2 derrotes en 2 partits. Dissabte va perdre a casa davant el Messer Tarragona per un ajustat 50-53. L'equip de Jordi Segura va anar a remolc pràcticament tot el partit, però va saber competir fins al final i va tenir opcions d'adjudicar-se el triomf. En els darrers minuts, però, la major veterania de les visitants va acabar decidint. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa va sumar la primera derrota en perdre per 59-51 a la pista del Club Bàsquet Prat. Parlem d'hoquei patins, perquè l'Esfèric no va poder-se fer amb el títol de la Copa Esports Penedès Femenina en caure en semifinals davant el Vilanova per 4-1. Les del Garraf, precisament, van derrotar en la final el Voltregà per 3-2. Qui sí va aconseguir un important triomf va ser l'equip masculí de l'Esfèric, que en la segona jornada de la primera catalana va derrotar a domicili el Manlleu per 3-5. L'equip de Kevin Rodríguez, que es va situar amb un favorable 0-2, però va rebre després dels osonencs un parcial de 3-0 que va capgirar el marcador. L'Esfèric, però, va reaccionar a temps a la represa i 2 gols d'Ernest Hidalgo i un altre de Ricard Sellarès van donar la victòria al conjunt de Kevin Rodríguez, que dissabte rep la visita del Lloret. La Plaça Vella va acollir dissabte la 5a edició de l'Spinning Day, organitzat pel gimnàs Squash 4. Instructors procedents de diversos punts de l'Estat i fins i tot de Portugal van organitzar 4 sessions als aficionats que s'hi van apropar. Més d'un centenar de persones s'han citat a la Plaça Vella aquest dissabte a la tarda per participar a l'Spinning Day Terrassa, una iniciativa organitzada pel gimnàs Squash 4 i que ja ha arribat a la seva 5a edició. El responsable, Jordi Font, s'ha mostrat molt satisfet amb el resultat final. Ve gent molt preparada, són events molt exigents i la veritat la gent s'ho passa molt bé. A part de que de les 4 sessions que fem, doncs hi han de tots els nivells. Es comença amb molta suavitat i a mica que passen les hores és encara és més exigent. Instructors procedents de diferents punts de Catalunya, de Saragossa i fins i tot de Portugal han estat els encarregats d'elevar les pulsacions entre tots els participants. L'spinning, en definitiva, és un camí, una ruta, una simulació de ruta, com si anessis en bicicleta a l'aire lliure. I les emocions són la ment, el cos i la motivació que tu puguis tenir. Sota l'eslògan «La perseverància i la continuïtat és el camí de l'èxit», molts adeptes a aquesta modalitat esportiva no s'ho han volgut perdre i han animat els responsables a pensar ja en la propera edició.
I acabem parlant de golf. L'entitat Prodi, juntament amb Vallès Golf, van lliurar aquest diumenge els premis del torneig solidari Handicap for Handicap en benefici dels drets de les persones amb discapacitat. Amb aquesta iniciativa, Prodi en recapta fons per les més de 300 persones amb discapacitat psíquica, paràlisi cerebral i malaltia mental ateses als tallers i habitatges de l'entitat. Els terrenys del Vallès Golf, als Plans de Bonvilà, va acollir durant 3 dies la 9a edició d'aquest torneig. Doncs amb aquestes imatges de golf, però, Òscar, amb una altra vessant més solidària, que sempre és important també parlant dels actes esportius, però amb aquesta vessant solidària, i esperem que any rere any puguem consolidar aquest torneig, que ja porten 9 edicions i que es pugui anar fent cada any. I que aquí a Terrassa moltes vegades parlem d'aquesta relació entre l'esport i aquesta vessant més solidària. Molt bé, Joan, doncs moltíssimes gràcies i demà més esport aquí a Canal Terrassa Vallès. Com sempre, que vagi bé. Adéu. Adéu. Nosaltres els expliquem ara que Sílvia Puig ha guanyat el premi del concurs Animació i Còmic de Cornellà. Aquesta jove terrassenca ha aconseguit el guardó amb el curt Mon Amour, un treball d'animació en dues dimensions que ha rebut el reconeixement del jurat. La terrassenca Sílvia Puig ha guanyat el Premi Animació i Còmic del concurs de còmic Ciutat de Cornellà amb l'obra Mon Amour. És el primer guardó que ha aconseguit aquesta il·lustradora de 28 anys, formada en batxillerat artístic, il·lustració i animació. Home, amb la feinada que vaig tenir, i jo ho vaig agrair molt. A mi quan em van trucar i em van dir que havia guanyat, estava tan emocionada, no? I que em va trucar, em va fer una gràcia. I em vaig quedar, ostres, en sèrio, però és que he quedat semifinalista o no, que has guanyat, què tal? I no m'ho creia, era com, ostres, que fort. El curt, de poc més d'un minut i en animació tradicional 2D, és el resultat del seu treball final del màster en animació. Tot gira al voltant d'una història d'amor. Estava acostumada a veure moltes pel·lícules o també moltes històries així romàntiques on idolatren tant a la noia, i són els nois els que han d'anar perseguint a la noia com si fos algo impossible d'aconseguir, impressionar i doblegar, que vaig dir, però escolta, que a les noies també ens costa molt d'impressionar el noi que ens agrada, i això no és molt just que diguem. La Sílvia no descarta cap influència ni cap tècnica, per això els seus dibuixos són variats, tant com el seu estil. Molt versàtil. No... Al principi em pensava que era algo dolent, però no... No m'he limitat, si més no, a un tipus d'estil, a un tipus de fer que sigui propi de mi. Abans d'aconseguir aquest guardó, només havia participat en un altre festival. No descarta presentar-se a d'altres certàmens, tot i que el que realment li importa és fixar-se en nous reptes laborals. És molt difícil treballar per tu mateix i el que fas és buscar algú que necessiti o que busqui alguna cosa i que tu puguis fer per així tenir més volum de feina i poder-la ensenyar. I alhora et poses a prova i vas aprenent sobre la marxa. Amb tot, el somni d'aquesta jove il·lustradora és dedicar-se a l'animació. Deixem ara l'animació i parlem de música. I és que l'Orquestra Simfònica del Vallès ha presentat la nova temporada. Fins a la primavera s'han programat un total de 6 concerts. El primer serà aquest proper divendres a Sabadell, conjuntament amb l'Orfeó Català. L'Orfeó Català i l'Orquestra Simfònica del Vallès, dirigida per Antoni Ros Marbà. Junts interpretaran la missa en do de Beethoven en un doble concert aquest cap de setmana, divendres a la Faràndula de Sabadell i dissabte al Palau de la Música Catalana de Barcelona. A la primera part del concert, que assajaven aquest dimarts, s'interpretaran 5 cançons d'Eduard Toldrà per a cor i orquestra. Dirigit per Josep Vila, l'Orfeó Català comptarà amb les veus dels solistes Helena Copons, Marta Martins, David Alegret i Xavier Mendoza. I aquest és un concert que hem teixit en complicitat amb el Palau. El Ros Marbà, d'alguna manera, és el director artístic del Palau, és el director de la Comissió Artística del Palau i té un gran ascendent. I l'Orfeó Català és una entitat amb la qual col·laborem cada any en projectes que són projectes importants. I, per tant, és un projecte que surt d'aquesta complicitat, del Palau de la Música. Però ens agrada molt, ja que fem un projecte amb ells, portar-los a Sabadell. I, per tant, el públic de Sabadell i el públic del Vallès tindrà ocasió d'escoltar l'Orfeó Català aquí a la Faràndula. Pels vols de Nadal hi haurà el ja tradicional festival de valsos i danses dirigits per Salvador Brutons. A finals de gener, el violinista Ara Malikian dirigirà un concert ple d'humor i gags interpretats per la Papi Orquestra i al març tindrem la sisena de Beethoven. Ja a la primavera, l'escriptor i també gran pianista Carlos Ruiz Zafón posarà música a la seva exitosa novel·la L'ombra del vent.
tancarà el cicle de concerts sinfònics una sessió de bandes sonores composades per John Williams, John Barry i Ennio Morricone, amenitzades per l'actor de doblatge Jordi Brau. Aquests dos darrers concerts seran dirigits pel director titular de l'orquestra, Rubén Gimeno. Doncs és tot amb aquest punt cultural. Arribem al final. Nosaltres ho deixem aquí. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i també a la ràdio municipal. A més, ens poden seguir a través de les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.